Mesurats. L'alçat dintre del que és 55 campanars singulars que el senyor ens va tenim aquí dintre uns esparreguers singulars. Estem dins del campanar. Per això, perquè hi ha diferents coses, però no. Aquí tenim els exemplars. Que també està... Ell es fa una mica més sagrada, perquè ell ja volia marxar quan abans millor, perquè condueix ell i ha d'agafar els veïnats i la carretera... La meva vista és una mica deficient i de nit no m'agrada conduir. Heu de disposar una estona així, doncs començarem a crits. Després escoltarem. Sí, digues. Sobre. Dintre de tots els actes que hem fet amb la celebració del 300 aniversari de la celebració d'aquesta església, serà l'acte final. Durant l'any encara continua, no? Però bé, de tots els actes que hem programat, aquest és l'últim. I l'exposició també ja és l'últim. Bé. Déu us guarda a tots. Us parlaré breument. M'he proposat no passar de 15 minuts. Ho dic per tranquil·litat de tots. I començaré, a part de celebrar que fa 400 anys aquesta església es va consagrar i feu molt ben fet de celebrar, penso, això s'hauria de fer sovint a la major part de les esglésies. Us explicaré breument per què m'he dedicat durant 13 anys, ja em fa 20 que estic jubilant, i com podeu pensar, en plena jubilació un té temps per tot, o almenys s'ho pensa. I un estiu precisament, dies com avui, avorrir-me a casa i passant calor, vaig dir, perquè soc tafaner, per això soc professor de geografia i història, perquè m'agrada tafanejar el temps passat, què va passar. Vet aquí que un estiu vaig voler tafanejar precisament quina alçada tenia el campanar d'aquesta població, Esparreguera. I no me'n vaig sortir, perquè uns deien una cosa, les dades que jo vaig consultar, i unes altres deien una altra. Us llegiré la nota que tinc posada a la meva fitxa. Segons l'opinió més general, té 61 metres d'alçada, o fa 61 metres. I així ho feia constar l'historiador local, suposo que em sentiu tots, si no cridaré més. L'historiador local Orenci Valls, en la publicació La vila d'Esparreguera i el seu terme, de l'any 1961. Deia 61 metres. Altres diuen que en fa 63. Fins i tot, el Diccionari Nomenclàtor de Pobles de Catalunya n'indica que en fa 70. Com veieu, ningú es posa d'acord. Jo no l'he pogut mesurar, aquest campanar, perquè m'he dedicat, a partir d'aquest moment que em vaig interessar per el d'Esparreguera, vaig dir, i els altres, què fan? Em vaig limitar als campanars catalans, els de Catalunya estricta. I durant 13 anys he anat de poble en poble, de parròquia en parròquia, només parròquies, mesurant els seus campanars, aquelles parròquies que en tenen, perquè n'hi ha que no en tenen. I ho he fet senzillament per allò que em van ensenyar quan estudiava el batxillerat. Les raons trigonomètriques. Si saps si saps un costat i l'angle que fa l'altre, pots saber el tercer. O
saber l'altre costat que és l'alçada. I a base d'aquests càlculs trigonomètrics, des d'una certa distància del peu dels campanars, feia una ullada al cim, i aquesta ullada estava marcada per un semicercle graduat, feia tants angles, per exemple, 37 graus, 75 graus, i aleshores tenia una taula trigonomètrica i deia: per l'angle tal has d'agafar el número tal. Aquest número normalment tenia 3 o 4 decimals, 1,038, per exemple. Aquest número el multiplicava per la distància que hi havia des del punt on jo el trobava al peu del campanar, i el resultat era l'alçada. I com que això s'ha de fer per fora, per l'exterior, jo he anat de parròquia en parròquia, de campanar en campanar, i els he mesurat, penso, tots els campanars parroquials de Catalunya. I aquest no l'he pogut mesurar jo. Per què no? Perquè m'he trobat algun cas, com aquest, que per mesurar cal que es faci la visual al cim. I per fer la visual al cim, si el campanar és molt alt, t'has de retirar força. I aquí no hi ha manera de retirar-se. No hi ha espai. I això em va passar amb altres campanars alts, com per exemple el de Moià o per exemple el de Valls, que diuen que és el més alt de Catalunya. No parlo de la Sagrada Família perquè això s'està fent. I quan estigui fet ja ho mesurarem. Jo tinc dades de la Sagrada Família que no coincideixen. Perquè em diuen coses, la gent. Bé, aleshores, aquest campanar d'Esparreguera no vaig saber quina alçada feia fins que l'any 2004 l'arquitecte municipal em va donar una explicació i me'n fio. Oi que me n'haig de fiar? Feien hores, estaven refent el campanar i em va dir el següent. Això dels 70 no m'ho va dir, Però, en fi, ens hem de fiar d'ell, no? Em va dir el següent. Des del terra de la plaça, i suposo que vol dir la plaça d'allà, de baix, fins al cim de l'obra de pedra, hi ha una cúpula i un cúpulí, fa 57 metres. Les 3 grans boles de coure del damunt, 1, 2 i 3, estan posades verticalment, com tots deveu saber. Més el panell, o sigui, l'aparell que gira per indicar la direcció del vent, i la creu de ferro, totes aquestes coses sumades fan 63 metres. I aquesta és la dada que he posat en les meves notes i en els meus llibres. Per tant, jo considero que amb 63 metres ja podem estar contents, perquè són els més alts d'aquest país. Sí, a part, sí. I ja que estàs dient les alçades, sí. Jo diria que també d'un dels plans que es va fer quan es va fer la restauració, i vaig anar traient les mides que marcava, i que estan fet, doncs, no molt enllà. Llavors ens diu, la planta baixa està a 2 metres, a nivell de l'exterior. Planta accés terrat, nau lateral, 10,50 metres. Planta accés terrats contraforts, 14,50 metres. Planta accés teulada església, 22 metres. La planta sala, tenim el cotxe, 32. La planta cos de campanes, que estan a l'aire, són 36 metres. La planta de la cúpula, balustrada, o sigui, la balconada, en tenim 47. La planta del cúpulí són 53 i, tal com deia, del pi, total del campanar són 63 metres 50. Això és el que ens indica. Ara, una vegada es passat als 60 ja és una bona mida, perquè en relació amb altres campanars no n'hi ha que siguin tan alts. I bueno, ens ho deixem aquí. Sí, això que no n'hi ha tants que siguin tan alts és veritat. És veritat, però, si voleu,
hi ha a Catalunya. Per exemple, el de Valls fa 74 metres. Tampoc l'he mesurat, vaig a refiar. M'ho va explicar, això m'ho va donar l'arxiver municipal de Valls. El de Reus en fa 63 també. I vet aquí que em va explicar aquest arxiver el motiu pel qual el de Valls en fa més que el de Reus, perquè es veu que entre les dues poblacions, allà en el cantó de Tarragona, estan una mica picats un poble amb l'altre. Es veu que abans van dir si el de Reus fa 63 metres, nosaltres l'hem de fer més alt. I mira, van arribar a 74. Però fixeu-vos, a Girona en tenen un. Ja sabeu que hi ha la catedral una mica més a sota, hi ha l'església de Sant Feliu. En tenen un el de Sant Feliu, que en fa 65. I tampoc l'he pogut mesurar bé. L'he intentat mesurar, però no, són massa alts, no. Almenys jo amb la meva tècnica no ho aconsegueixo. Però si fa no fa, he aconseguit una mesura propera, 65 metres. Per tant, és una mica més alt que aquí. I el de la catedral, a la catedral de Girona n'hi ha dos, el romànic, que està a una banda, i el barroc, que està al costat de la façana. És molt alt. I per dir-ho exacte, perquè no me'n recordo mai, ara que el trobo. Sí, em fa 69. Em fa 69. Déu-n'hi-do, Hi ha un campanar a un poble de... em sembla que és l'Urgell o la Noguera. Es diu Montgai, en fa 60. Aquest poblet és insignificant. Com és que té un campanar de 60 metres? A mi em van explicar que hi ha algú que tenia diners i a Purí va deixar una quantitat per aixecar el campanar. I van anar pujant el campanar mentre van tenir diners. 60 metres. I així uns quants més i pocs més. N'hi ha una a Barcelona que és un desastre. Dic que és un desastre perquè és un campanar fet fa pocs anys i els arquitectes fa pocs anys volien fer coses originals. Li diuen el dit. És un desastre perquè no val res. És una espècie de... el dit, el bolígraf. És una espècie de campanar que puja així. Com si fos un con. A dalt de tot hi ha una terrasseta. Per dintre es veu que hi ha una escala de gas i sobre la terrasseta hi ha més barres de formigó. En fi, no té cap gràcia. Però l'Oi també fa gairebé 60 metres. O sigui que de campanars alts en tenim, però no tants com ens pensem. No tants com ens pensem. Fixeu-vos, a veure si ho tinc per aquí. Com que jo els he mesurat tots, he fet la mitjana. I si no ho recordo malament, no ho trobaré perquè normalment no trobo les coses que ho busco. Però la mitjana, si fa no fa, de tots els campanars de Catalunya és al voltant dels 31 a 32 metres. Què vol dir? Que els molt alts són pocs i els baixos són la majoria. Acabat de dir tot això, ja només em queden